El senyor de les mosques, de William Golding, és la primera obra que el Club de Lectura de la Biblioteca ha escollit per estrenar el 2011. Es tracta d'un clàssic modern que explica la història d'un grup de nois que hauran de sobreviure en una illa deserta esperant que els rescatin. Aquesta trama mostra al lector situacions que li ensenyaran diferents maneres d'afrontar la vida o el significat del lideratge o el sentiment de grup, entre altres. Segons el Club de Lectura Viladecanenc, l'obra recrea un microcosmos de la societat. El fet que es tracta d'un grup de joves, que d'alguna manera també, joves i petits, que d'alguna manera comencen a viure, comencen a saber com s'han de desenvolupar en el món i adopten d'alguna manera posicions com a la societat adulta. Aleshores és interessant recórrer aquest camí que fan aquests joves. I hem pensat que era interessant. Sempre fem alguna obra referent als temes d'adolescència i enguany tractem aquesta. El Club de Lectura llegeix 11 obres diferents durant l'any, conèixer autors, gèneres i sobretot descobrir diferents punts de vista d'una mateixa obra és l'objectiu d'aquesta iniciativa. Nosaltres, més que una anàlisi purament literari, doncs el que fem és gairebé una anàlisi social del que ens presenta el llibre. La gent està molt interessada normalment en relacionar el que s'explica al llibre amb altres esdeveniments que coneix, que sap, i es fan aquestes interrelacions. Què ens està dient que ens serveixi per a la nostra vida o per a les nostres perspectives. Què més? La pròxima activitat que ha programat la biblioteca és la trobada amb l'autora i dramaturga Marta Butxaca, que respondrà a totes les preguntes sobre la seva obra Les nenes no haurien de jugar a futbol. La trobada serà el dia 18 de gener a 14:45 de la tarda a la biblioteca. L'obra també es podrà veure el dia 21 de gener a Àtrium Viladecans.